Ei gent, benvinguts a Tech Català, benvinguts a, com veieu, al Mobile World Congress. Aquest any hem aconseguit anar-hi, estem aquí de periodistes i volem mostrar-vos una miqueta les novetats mentre es vagin passant. Doncs ara sí, endavant amb el vídeo. Primer de tot, informar-vos abans de dir res de com farem, quin serà el format de vídeo que farem. Primer de tot, volem fer un blog diari per mirar una miqueta què hi ha darrere les càmeres, perquè veieu una mica com és la vida del periodista al mobile. I després, seguidament, també volem ensenyar-vos vídeos de novetats, de coses molt específiques, com pot ser ara el Samsung Galaxy S7 o el LG G5. Seguidament també volem fer algun tour, alguna cosa, algun stand, alguna altra coseta que ens vagin ensenyant. Finalment, volem comunicar-vos quines seran les novetats que esperem. Doncs mireu, primer de tot ens esperem que apareixin les noves games, la renovació tant d'LG com de Samsung i finalment també potser la HTC. Després tenim altres coses com segurament trobarem molts wearables, trobarem moltíssima realitat augmentada aplicada a les noves tecnologies mòbils i finalment també esperem cotxes i stands realment interessants com de companyies com per exemple Cyanogen, Ubuntu, que realment ens han promès grans novetats. Doncs ara sí, em despedeixo, soc l'Humbert Blanco, això és Tech Català i estem al Mobile World Congress. Fins ara i fins la propera, gent. Adeu!